L'arròs és el nostre principal cultiu extensiu i per això necessita este tipus de maquinària d'unes dimensions considerables. Anem a parlar amb Miguel Minguet, un dels seus productors. Miquel, què tal? Bon dia. Hola, Enric, com estàs? Escolta, hem estat seguint tot el cicle de l'arròs, des de la sembra, i ara ha arribat per fi el moment de segar, no? Sí, ara ens toca segar, que és el moment més compromès de l'any, perquè tenim tota la feina feta, no? I ara arriba el moment de recollir el fruit de tot l'any. És precisament un moment molt delicat perquè qualsevol tronada, qualsevol pluja o aigua vos pot complicar molt el treball. Moltíssim. Si veus, estos camps tenen una part que està a xitar i aquesta part ha sigut per les pluges, fonamentalment. Com està anant la campanya enguany? Quines són les varietats que estan sembrant-se? Bueno, arròs redon falta enguany. Esperem que el preu no siga ruïn. Així que hauria ser un bon any en quant a preus, però ja veurem, no? Perquè en el mercat de l'arròs no sap mai. El mercat de l'arròs és un mercat globalitzat, no? Depèn molt de les condicions en altres països. El mercat de l'arròs en general sí, el mercat de l'arròs valencià no, perquè al final en València fem un arròs que és diferent a l'arròs del resto de països. L'arròs espanyol, l'arròs valencià, l'arròs redó, és un arròs que en la resta del món no es fa, perquè és un arròs perlat, en la resta del món, el que nosaltres entenem un arròs d'alta qualitat, és un arròs que ells no saben gastar. És que tindre en compte que la gastronomia valenciana, la gastronomia espanyola, el gra d'arròs serveix com a conductor de sabor, xupla el sabor del caldo que n'hi ha allí. En el resto de països no, en el menjar xino, en el menjar del Orient Mitjà, tots aquests llocs gasten l'arròs com una guarnició a banda, mentre nosaltres el gastem com a l'element fonamental del plat. Molt bé. Anem a veure que estan muntant la collidora com feu tot aquest procés. Molt bé. Això sí que és una senyora màquina. Vaig a veure si em deixen pujar. Bon dia. Bon dia. Puc pujar? Jo bé, sí, amunt. Com es presenta enguany la collita? Home, enguany la collita es presenta... Hi ha un poc de tot, està prou bé. Enguany ha vingut molt tard la collita. Per l'assumpte de la ploguda i tot això, que al ploure per Pasqua, tota l'hora de la barrejar, ha vingut un poc més tard de lo normal. Comença per la varietat, diguem, el bomba, que el bomba és un arròs que s'avança molt més i també té... Perill que se tombe. Perill que es tombe també per les plogudes, està sempre patint per la varietat d'aixa. I clar, després d'ahir, vulguis o no, ja acaben sempre, com aquí que diu, s'acaba, diguem, el J-cendra, que són varietats que la canya la té molt més dura i aguanta molt més el que és l'oratge, però n'hi ha molta varietat. Tens que anar jugant, començant de les varietats, esta varietat, després l'altra, per poder donar-li coll a tot el que és a tot el que tens, com aquell que diu, per poder jugar, per no quedar-te estacat. Perquè s'heu d'esperar a que estiga ben sec, no? Inclús pel matí. Correcte, sí. Normalment, sobretot en moltes varietats, fins allà les 12, per exemple, 12, 11, conforme si fa un dia de ponent, te pots ficar pronte, si l'arròs està treté, però, per exemple, ja agares una varietat com esta, que és el bomba, i té que estar, si l'agares un poquet xitaet, tens que esperar-te a que s'eixugue prou, perquè si no la màquina també, això també la màquina també ho nota. Molt bé, doncs d'aquí uns minuts ens traslladarem fins a la secadora i el molí i veurem tot el procés de l'arròs. Brilla una luna, suena una orquesta, gloriosa herencia, Sierra Maestra, brilla... Ens hem desplaçat fins a Sollana per veure com continua tot el processat de l'arròs, perquè així no es convé del camp, no? Sí. Si te fijes, l'arròs ve en palletes, n'hi ha granets fallats, n'hi ha alguna pedreta. Entonces, lo primer que cal fer és netejar-lo. Després, l'arròs el seguem normalment alrededor del 20% d'humitat i hem d'eixugar-lo fins al 14% per poder emmagatzemar-lo durant tot l'any. Per això gastem, o bé es fa en sequers, com antigament, o gastem secadores que fan passar un xorro d'aire calent a través de l'arròs per tractar d'eixugar-lo. Una volta l'arròs ha passat per eixa límpia i per eixes secadores i ja està eixut, ja està en torn al 14%, doncs ja el traguem fora. Així estem traient-lo directament als tractors que el tiren dins del granet. I una vegada sec i net, quant de temps se pot guardar? 2 anys. Sense cap merma de qualitat, l'arròs pot aguantar uns 2 anys. Brillar, como no iba a brillar, si no vive el mar en su orilla, brilla la negra semilla, brilla. Així és on el guardeu, no?
Sí, això és el graner, on tenim l'arròs emmagatzemat tot l'any. I el podeu separar per varietats. Sí, com treballem en moltes varietats, cada varietat la tenim en un compartiment diferent. Este, per exemple, és arròs bomba. I es guarda tal qual, no? En corfa i tot. Sí, l'arròs es guarda en corfa. Mira, el que molta gent no sap és que l'arròs és un poc com el cacau. Té una pelleta per fora que no es menja. I aquesta pelleta Se li ha de llevar li després. s'ha de llevar, sí, li s'ha de llevar en el procés d'industrialització. I, veus, el que queda és un arròs integral. Sí, això no està blanc encara. No, no està blanc. Hi ha que llevar-li el pericarpi, que és la següent capa, que és el que és, diguem, el segó, Sí. i ja el que queda és un arròs blanquejat, que és el que mos mengem. Este quina varietat és? Este és bomba. Molt bé, doncs, si els sembla, vaig a continuar alimentant la pala. Vos Molt tiré bé. una mà. Molt bé. Si no vive el mal en su orilla, brilla la negra semilla. Escolta, Miquel, però este arròs està blanc, no? Com és tot el procés de llevar-li el pallús i el segó? Mira, una volta es comencem d'arròs corfa, sec i net, tenim que passar per diferents màquines. En primer lloc, per una despedregadora que li lleva les pedres. Després, la primera part realment important està en una descascaradora, no? On li llevem el pallús. Li llevem aquest pallús i en acabant va a una blanquejadora i 2 polidores d'aigua per tal de fer-lo blanc. En la blanquejadora es frega en una pedra i les polidores frega el gra contra el gra, de manera que queda polit i brillant. En acabant passa per uns triers per a llevar els mitjans i per a llevar tots els grans que són de menor tamany, i finalment passa per una fotoseleccionadora, de tal manera que tots aquells grans que tinguen un tamany i una forma adequada però tinguen problemes de color també són descartats. D'aquesta manera ens queda un arròs com este que no té cap defecte, que compleix els criteris de la categoria extra. Ens dius que fèieu diferents varietats, però on va parar finalment l'arròs que es faci en València? Perquè este té denominació d'origen, inclús. Sí. L'arròs que es fa en València, majoritàriament o pràcticament tot va per a cuinar plats espanyols i plats valencians. La paella, tenim la immensa sort de que la paella és un plat mundial. L'arròs valencià va al resto d'Espanya per a cuinar plats com la paella i també el resto del món. Nosaltres venem a 25 o 30 països restaurants que volen cuinar paella en autèntic arròs valencià, per això el venem. Brilla la